Bon dia, vicepresidenta. S'ha produït amb la normalitat institucional que correspon el traspàs de poders. Per tant, simbòlicament, avui, un cop ja el conjunt del nou govern de Catalunya ha pres possessió dels seus càrrecs, hem començat fent el traspàs de vicepresidència a vicepresidència i aquesta tarda continuaran els titulars dels diferents departaments amb el nou organigrama de govern que ha quedat després de la constitució del nou govern de Catalunya. Jo vull agrair en primer lloc al president Mas que hagi utilitzat l'expressió de traspàs impecable, perquè aquesta ha estat la voluntat que ha volgut tenir el govern sortint. Crec que és també un gest de maduresa democràtica. En els països normals de llarga tradició democràtica això es fa així i per tant tots som en definitiva servidors del nostre país. Li desitjo de tot cor i molt sincerament, i la vicepresidenta sap que és cert i que és veritat, molts d'encerts i molta sort en aquests temps complicats que encara ens tocarà de viure els propers anys, i sap que a tall personal pot comptar amb mi per tot allò en què ella cregui que li pot ser d'utilitat, en la meva opinió i en el meu pas pel govern com a vicepresident al llarg d'aquests 4 anys. Per tant, també crec que és una notícia positiva que des de la perspectiva de gènere, amb normalitat absoluta, passem de vicepresident a vicepresidenta amb la mateixa normalitat en què s'ha passat d'un govern d'una orientació política determinada a un altre govern, però en tots els casos feliçment, i que sigui així per sempre governs democràtics. Per tant, vicepresidenta, moltes felicitats i molta sort. Bé, jo molt breument, primer de tot agrair al vicepresident totes les facilitats i a més jo crec que ha estat un exemple realment de traspàs impecable, agrair-li la feina feta, agrair-li totes les facilitats i res, en definitiva mostrar la meva satisfacció per ocupar aquesta responsabilitat. El fet que una dona sigui la primera vicepresidenta del govern de Catalunya realment m'omple una il·lusió especial. Jo crec que, com deies molt bé, és un símptoma de normalitat democràtica, però també és un símptoma de justícia social, i jo crec que en aquest sentit és un bon pas. Sé que hi ha una feina endavant feixuga, difícil, però l'entomo, com comentava, amb il·lusió, amb rigor, amb confiança i amb austeritat. Aquests són d'alguna manera els valors que han de regir aquesta nova etapa d'aquest nou govern que ara encetem, que sap que té reptes difícils però que els afronta, com deia, amb esperança i il·lusió. Gràcies, i en tot cas agrair també la disposició personal del vicepresident Carod i els consells que m'han donat, que els asseguro que són força importants i que els tindré molt en compte. Gràcies.